Sí. Hola, bona tarda. Donem la benvinguda al Consell de Barri de la Marina, de la Marina del Port i la Marina del... Ocell? Ara sí? Bueno, bona tarda. Dic que donem la benvinguda aquí al Consell de Barri de la Marina del Port i de la Marina del Parc del Mell. Primer de tot a la regidora, la senyora Laura Pérez. Després a la consellera del districte, l'Estel Pérez. Més tard... I després tenim per la Marina del Prat del Mell el Manel Colorado i jo que represento a la Marina del Port. En primer lloc m'agradaria donar-li la benvinguda a la regidora que ve en substitució a l'antirregidor Jaume Asens. I en segon lloc, doncs, abans de començar, m'agradaria donar les gràcies als antics vicepresidents de la Marina del Port del Mell i la Marina, a veure, la Marina del Port i la Marina del Port del Mell per la labor que van fer doncs, durant tants anys aquí a la Marina, el senyor Boig i el senyor Tupé. I sense més preàmbuls doncs, passarem al punt 1, que és l'aprovació de l'acte anterior. Tenim les actes que les han passat per la web i si algú vol les actes, aquí tenim unes quantes també que les podem agafar. Aleshores, si no n'hi ha res més que dir, doncs donarem per aprovada l'acte de l'antic Consell. Hi ha algú que tingui alguna cosa que dir? No? Pues passant al segon punt, que és la selecció de les entitats del Consell Ciutadà. Passem la paraula a... Molt bé. Envia el Consell Ciutadà com a representant. Han de ser entitats i als barris de la Marina ens toquen sí, entitats. El Consell Ciutadà té un full a l'entrada que s'ha repartit, però és el màxim òrgan de participació del districte. Es reuneix més o menys un parell de vegades a l'any, de PS3, i es tracten temes de pressupost del districte, seguiment del pla d'actuació del districte, i temes així, preus públics, temes generals d'àmbit de districte. Qui forma part del Consell Ciutadà? Doncs entitats dels diferents barris, que ja han fet la renovació, formen part les entitats de segon nivell, veïns i veïnes o persones i entitats que han tingut la medalla d'honor de la ciutat o del districte, aquests ja són membres i membres d'un representant de cada partit polític, això també. Aquests són membres. Però el Consell de Barri ens toca escollir, o els hi toca escollir, 5 entitats representants que aniran al Consell de Barri com a representants del... que aniran al Consell Ciutadà, faig un embolic, com a representants d'aquest Consell de Barri. Fa 5 anys, crec, el 2011, es van presentar 4 entitats, bueno, van sortir escollides, Associació de Veïns de la Vinya, Associació de Veïns del Polvorí, Associació de Veïns Sant Cristòfol i una altra associació de veïns, Eduard, ara no recordo, tinc la xuleta aquí. Ho dic perquè aquestes entitats es poden tornar a presentar, si volen, avui, i altres entitats que vulguin ser membres es poden presentar i votarem. Què diu la normativa respecte a les votacions? Això us ho explico perquè hi ha entitats, un representant d'entitat que li hem donat una papereta de votació i a d'altres persones o col·lectius que no li hem donat. La normativa del Consell de Barri estableix que són membres amb veu i vot entitats registrades al registre municipal d'entitats. Per tant,
Per això us hem repartit algunes entitats a la papereta de votació i als veïns i veïnes no, no us hem donat perquè teniu veu però no teniu vot. Sí que és cert que el Consell Ciutadà té un percentatge de membres que s'escullen del padró municipal. Aquí hi havia un veí que em preguntava i jo, bueno, doncs, hi ha una sèrie de veïns i veïnes que per sorteig s'han escollit del padró municipal i també formen part del Consell Ciutadà. Però de part del Consell de Barri han de ser aquestes 5 entitats. No sé si ha quedat clar, més o menys. Per tant, ara recollirem candidatures, no? Entenc, regidora, recollim candidatures que vulguin presentar-se i en la papereta ja veureu que hi ha 5 espais, podeu apuntar el nombre de les entitats que vosaltres considereu que han d'anar al Consell Ciutadà. En principi faríem... Sí, en principi, bueno, de Prat Vermell podíem fer una, és que hi ha una entitat i si ho considera així, si la normativa no diu res al respecte, diu que són 5 entitats dels barris de la Marina. El que havíem considerat fa l'anterior mandat era un representant de la Marina del Prat Vermell que té molta menys població i 4 representants de la Marina de Port. La Marina del Prat Vermell, entitats registrades, em sembla que n'hi ha... La Societat de Veïns Eduard Aunós. No cal. No cal. No, no, no. La colònia Sant Tiberi en aquest moment no té associació registrada. No. És que m'ho ha dit. Candidatures? Sí, ara... bueno, vam posar només entitat. De fet, heu de posar només entitat. Després l'entitat ja enviarà el seu representant i ja ho posarem en el mail. A les entitats. Amb NIF. Són entitats. Si no estan registrades, el procés és molt fàcil, es poden registrar avui mateix. Però han de ser entitats amb NIF, això sí. Algun dubte més referent a aquest tema? Ja et dic, la normativa no és referent al... Però sí que s'havia quedat que Eduard Aunós representaria, si es presentava, si continuava presentant candidatura a Prat Vermell com a única entitat d'allà, llavors escolliríem les 4 de les entitats de la Marina de Port. Això sí que havíem, a la comissió de seguiment es va parlar. Per tant, una entitat que és l'única que hi ha a la Marina del Prat Vermell ja sortiria automàticament i llavors hauríem d'escollir 4 pel barri de la Marina de Port. La Marina de Port. Hi ha entitats... És que és l'entitat. És l'entitat, no se presenten persones, se presenten entidades. Sí. Jo procediria a la presentació de candidatura, sí. Si us sembla bé. Alguna entitat es vol presentar o alguna entitat presenta alguna altra entitat? L'associació de veïns, la cadena de dades tèriques altes, es postula pel Consell Ciutadà. No sé si vols explicar molt breument l'associació, la tasca, ho dic per la gent que no us conegui, però bueno. És una entitat de caire veïnal, que esteu situades aquí a Estrelles Altes i els entorns, no? La nostra associació vol donar suport a la veu dels veïns de tot l'entorn del nostre barri, entre la Gran Via i teòricament la plaça de la Marina, entre el passeig de la Sorra Franca i el Pobre. Tots els veïns d'aquest sector, si tot l'entorn del barri de Can Sabater, en realitat, donar-li veu i que ens faci arribar les seves drets, obligacions i idees. Perquè volem estar al Consell de Joc, perquè considerem que com a associació veïnal hi han de ser-hi, això sí, comporta un compromís per la part nostra d'assistir.
perquè clar, no serveix de res pertany al Consell al Consell de o com una altra comissió o grup d'això, si a l'hora de la veritat una vegada s'hi va ja. I també donar veu a altres grups, associacions, que en un moment donat tinguin algú que dir, encara que no pertanyin al Consell, si ens ho fan saber, donar la seva veu. Molt bé. Associació de Veïns de Cadenes Tres Altes. Més candidatura? Jo pot una. Yo hablo, hola, soy Tomás, vecino de la Marina, de la cooperativa Vivienda SEA, y lo que sí que pediría, o sea, si se puede pedir, que esas entidades que nos representan en el Consejo Ciudadano vayan con acuerdos de sus asambleas. O sea, lo que no pueden ir es a nivel personal, como entidad, y decir que representan a no sé cuántos territorios. O sea, acuerdos con asambleas. Si hay un acuerdo que hay que tomar, que convoque específicamente esas entidades a los vecinos, si es de ámbito que nos afecta a todos. Hola. Bueno, de la Marina, mi mamá. Bueno, som una entitat jove i ens agradaria participar en... A part de participar aquí al Consell de Barri, també està... Soy Rosa Piñata Nadia, presidenta de la Asociación de Vecinos de Maclós, y también quisiéramos presentarnos. Es el primer año que estoy como presidenta y bueno, me gustaría colaborar y ayudar al barrio de la Marina y estar ahí presente. Hola, buenas tardes. Soy Enrique Rolando, de Polvorín. Quiero presentar al Polvorín, al Consejo, por su situación. Es un barrio que tiene una serie de características muy especiales y creo que debe estar representado porque reúne esa diferencia que hay con el resto de los barrios de la Marina en cuanto a reivindicaciones propias del barrio, de situaciones de la montaña y de transporte que tiene, que también hay mucho que hablar. ¿A la Polvorina que te refieres? ¿A la Asociación de Vecinos? A la Asociación de Vecinos del Polvorín. ¿Y alguna? Sí, la MCL, que es la entidad de gestión de las comunicaciones de la Marina, que también está publicada y trabajada las fichas de comunicaciones, también recogiendo toda la información que pasa y la publicación que pasa en la anexa, en la entidad y a los PAS, y a los PAS de fichas, por tanto, que la verdad no está en contra de la zona. La Cadena Estrelles Altes, la Marina Viva, Associació de Veïns
l'Associació de Veïns del Polvorí i la AMCL, l'Associació de Mitjans Locals, de la Marina. Aquesta sí. No us aixequeu, passarem a recollir les paperetes, farem aquí el recompte i li donarem a la taula el resultat mentre el Consell continua treballant. Hemos de votar 4 o 5? Han de posar 4. 4. Sí, hem acordat que per la Marina el Prat i per el Prat. I d'aquesta sí, han de posar 4. No, el nom no cal que posi, només l'entitat. I l'entitat ja ens enviarà el nom del seu representant quan li demanem. No cal el nom de la persona, finalitzat el segon pont i sent el Consell al retorn del banc. No, passo jo. Informa regidora. Bueno, paraules de la regidora. Hem enviat la regidora. Ja agafo jo el micro, perquè no és un informe regidora tampoc. Passem a l'informe de la regidora. Bueno, pues passa molt, però ho enviaré. Bé, bona tarda a tothom. És que jo tinc que vaig enviar la... Bona tarda, gràcies per l'assistència aquesta tarda, aquest primer Consell de Barri de la Marina com a regidora. De fet, és l'últim dels Consells de Barri, ja anem agafant el pols ràpidament al districte. Com sabeu, doncs, amb els canvis a nivell de ciutat, amb l'ampliació de govern, amb l'entrada del Partit Socialista de Catalunya al govern de la ciutat, hi ha hagut alguns canvis. A nosaltres ens ha afectat com a districte el canvi amb el regidor Jaume Sens per mi. També suposa que els dos consellers del PSC, l'Àngels i l'Albert, passen a formar part del govern del districte, per tant s'amplia la comissió de govern i ampliem les persones de govern també al districte de Sants Montjuïc. Dir que ja han passat dos mesos, en realitat dos mesos molt intensos. Hem tingut oportunitat amb algunes persones de conèixer-nos en els diferents espais, perquè a més ha coincidit de molts moments organitzats per entitats per conèixer-nos al carrer. Venim de dies de festa, també, no? D'aquí ens vam conèixer el dia de la presentació del cartell de la Festa Major. Ens vam veure també a Can Clos i amb l'associació de veïns, amb la Rosalia i l'equip que està treballant a Can Clos. Aquest cap de setmana mateix vam estar també a Duarte Aunós amb l'alcaldessa, celebrant també i acompanyant a veïns i veïnes amb les seves celebracions. Seguirem en aquesta línia. L'ampliació de govern el que volia també és donar-nos més presència en els districtes, que era una cosa que començàvem a veure que no estàvem arribant, i que justament per l'estil i per la línia de govern que volíem portar endavant no era viable com s'estava portant fins ara per la quantitat de tasques i de nomenaments que teníem els regidors. La meva intenció, per tant, posar-me a disposició de totes vosaltres, entenent que comença una nova etapa, però que en realitat és la continuïtat d'un any de govern amb totes les companyes que han estat fins ara que continuen, també amb tot l'equip tècnic, el gerent mateix, les directores, tothom continua, és un canvi de cara, però la idea és donar-li impuls a la feina i intentar estar més presents en el dia a dia i la quotidianitat del districte, que és una cosa que volíem i que pensem que a partir d'ara a mi em serà una mica més senzill. A Casa Gran porto els temes de feminismes i LGTBI, estic dins de la tinença de drets de ciutadania, amb companyes en temes de migració, interculturalitat, amb el mateix Jaume Sens, que és el tinent d'alcaldia de l'àrea en la que estem treballant, i per tant a posar-me a disposició i salutació, que estic contenta, que és el primer Consell de Barri, m'han dit que és molt actiu i per tant vinc preparada també per escoltar els neguits, les prioritats, i amb molt ànim i moltes ganes de treballar, i per tant avui tenim un torn de paraules on també crec que és un bon exercici començar a escoltar, començar ja no perquè ja portem dies parlant, però sí tenir una oportunitat per poder escoltar la diversitat d'opinions que n'hi ha.
De fet, aquesta activitat es veia molt clarament quan l'Ester em va presentar l'ordre del dia del Consell de Barri d'avui. N'hi ha una quantitat de temes que preocupen, que surten al Consell, a la Comissió de Seguiment, que es volen abordar. Jo crec que puc fer una part més informativa de temes que n'hi ha hagut neguit i que es volien tractar, per després fer el retorn del PAC com en un punt més específic i treballar, doncs el Martí Abella ens acompanya avui, que és el cap de projectes de Begursa, per explicar-nos i poder aclarir també tots aquests dubtes que es creen al voltant de la urbanització de la Marina del Prat Vermell, del sector 8, però com és el cap de projectes i té tot el cap, doncs a totes neguits que surtin, preguntes i qüestions al voltant d'aquest tema. Tots els que arribem amb el temps que tenim, si no... Si calen més espais, s'habilitaran i es posaran a debat les vegades que sigui necessari. Sobre els temes que hem comentat i que una mica jo volia fer esment de la comissió de seguiment, amb to informatiu vull fer-ho perquè en realitat crec que cadascun d'aquests temes ens podrien donar també per un Consell de Barri. N'hi havia alguns que venen doncs, d'accions que estan planificades i que també tenen un efecte en el dia a dia. No sé quin ordre és més convenient, potser començar amb mobilitat. Mobilitat és un dels grans temes d'aquest districte, òbviament també per nosaltres aquesta ha de ser la prioritat i la batalla que hem de donar, no sempre serà únicament competència de l'Ajuntament de Barcelona, però allà on no arribem també està el compromís d'intentar elevar aquests temes allà a les instàncies que hi pertanyen les decisions. Com sabeu, s'està tramitant la licitació de l'empresa que elaborarà el pla de mobilitat. Pensem que un cop tinguem escollida aquesta empresa serà el moment de convocar la taula de mobilitat. Pensem que aquell serà un bon moment també per compartir informació i perquè justament doncs, tenir aquesta empresa ens accelerarà doncs, els processos d'elaboració del pla de mobilitat. En termes de mobilitat, a més, aquest estiu n'hi ha algunes afectacions que volíem comunicar, que intentarem que tothom li arribi aquesta informació. Bàsicament, des del 25 de juliol, la setmana vinent, fins al 7 d'agost, estan unes obres planificades, justament l'afectació és del 27 al 7 d'agost. N'hi ha unes obres planificades a la Gran Via entre mossèn Amadeu Uller i la plaça Cerdà. Aquestes obres estan afectant els carrils laterals. Això no significa que s'interromp el trànsit. El trànsit no es veu interromput, però sí que s'anul·la la parada de bus que està entre el carrer Química i la mateixa plaça Cerdà. I de fet n'hi ha un dia, que és el dissabte 6 d'agost, que queda interromput el trànsit i que els busos tenen una desviació especial, una desviació per la Bordeta. Es puc explicar, però crec que també podem fer arribar d'alguna manera més gràfica la informació, però avui també doncs, que quedi constància. Mossèn Amadeu Uller, carretera de la Bordeta, Rambla Badal i la incorporació a plaça Cerdà, i aquí sí, continua el trajecte habitual, i a nosaltres no és que ens afecti directament, però òbviament la desviació, això no significa que no estigui arribant a les parades, sinó que n'hi ha aquesta desviació. Ja s'han estat fent també les tasques tècniques, les proves per confirmar que els busos articulats, doncs sabeu que n'hi ha espais on no, la mobilitat no és possible als busos articulats, en principi s'han fet totes les proves, podran maniobrar i aquesta serà en principi la ruta corresponent. Aquí també a la pàgina web de l'Ajuntament està tota la informació, però sabem que no tothom doncs, accedeix ni té doncs, l'accés a la web de l'Ajuntament i per tant pensem que s'ha d'informar en tots els espais que puguem. També estem preparant i sabem que aquest és un dels neguits de tot el districte, però en particular dels barris, dels dos barris que avui tenim al Consell, la fase cinquena de la xarxa octogonal de bus. Això crea neguit a tota la ciutat, a nosaltres especialment, intentarem habilitar tots els espais perquè es coneguin els avanços, de manera que pensem que serà el novembre quan podrem debatre aquesta proposta que ens fan des de mobilitat de l'Ajuntament amb veïns i veïnes. Al novembre s'organitzaran taules de treball, de participació
liderades per mobilitat, però aquí òbviament el districte estarem acompanyant en aquest procés perquè pensem que ens afecta d'una manera molt especial i que hem de tenir doncs, una cura, no?, de quines decisions es prenen. Però realment dir que ara mateix com a districte no tenim la proposta sobre de la taula encara. Farem amb mobilitat una reunió prèvia que es presentarà als districtes on ja començarem a presentar doncs, els nostres dubtes, però n'hi haurà un espai amb veïns i veïnes on podrem tractar aquesta proposta i serà el novembre. Un altre dels temes que havien sortit a la comissió de seguiment i que pensem doncs, que hem de seguir millorant la comunicació perquè arribi a tothom va ser la convocatòria general de rehabilitació d'edificis. Com sabeu, el tema d'habitatge és un tema crucial a la ciutat. Tenim una necessitat d'habitatge. També estem veient alguns barris de Sants Montjuïc s'estan veient afectats per les pujades del lloguer. Ja estem treballant per intentar doncs, analitzar aquestes problemàtiques de la manera més preventiva possible. També el tema dels estats dels edificis en algunes zones de la ciutat. És per això que es convoca aquesta convocatòria de rehabilitació d'edificis. Està oberta ara mateix, estarà oberta, si no estic malament, fins al 31 de desembre. Estan publicades, una vegada més, no?, el tema de la web, no?, és el mitjà digital per accedir, però si no tenim l'oficina d'habitatge a disposició amb tota la informació d'aquesta convocatòria. L'oficina, com sabeu, està a Toni Campmany 23, si no estic malament ara de memòria, 23, no m'ha fallat en aquest cas la memòria. Una mica la idea és rehabilitació interior d'habitatges. Sabem que aquest és un dels neguits que tenim. Moltes vegades també quan ens enfrontem a obres d'adaptació de l'edifici, ascensors, a necessitats d'adaptabilitat de mobilitat reduïda, aquesta és una convocatòria que pensa en aquesta rehabilitació d'interior d'habitatge. L'altra, mesures d'estalvi energètic, com reduir el consum, com millorar l'eficiència energètica dels edificis, de l'edifici aquí en termes més generals, també amb mesures parcials d'estalvi energètic, actualitzant alguns sistemes de l'edifici, no?, de com millorem i sabem que són despeses importants, d'accessibilitat, com deia, el tema dels ascensors és una despesa molt gran per a moltes comunitats de veïns i aquí també va destinada, no?, a l'habilitació d'ascensors, patologies que tenen els edificis, estructurals, obres que es necessiten, de fet, aquestes sense límit en l'import de la subvenció, són despeses molt elevades i aquesta convocatòria doncs, vol posar a relleu això, rehabilitació arquitectònica d'elements comuns, ajuts específics, algunes vegades necessitem redactar informes tècnics, també són costosos. Aquesta convocatòria està oberta fins al 31 de desembre, oficina d'habitatge amb tota la informació personalitzada a la web de l'Ajuntament i al servei doncs, del districte també a disposició. Com deia, eren grans temes, una mica informatius, però són importants i hem d'aprofitar els espais també per comentar-ho i aquest era un neguit de la comissió de seguiment. Altre neguit era el tema de l'adjudicació de les gestions. En primer, del casal de barri s'ha fet una adjudicació directa de la gestió del casal de barri a l'Associació de Veïns de la Vinya. Aquí n'hi ha hagut un treball previ de definició de diversos del paper dels espais, del casal de barri, l'Associació de Veïns, l'inventari de l'espai, com millorar la transparència també de la gestió econòmica, la contractació del personal, l'ordenació de la documentació interna. Ja ve un treball anterior fins a arribar a aquesta adjudicació. És una dotació de 24.000 euros que bàsicament va destinada a la dinamització de l'espai, 20 hores setmanals d'activitat, una mica de treball conjunt, no?, amb l'Associació de Veïns que ara té aquest resultat. Els serveis, la cartera de serveis, servei d'atenció a la ciutadania, acompanyament i acollida, l'espai de trobada, els serveis de promoció a l'associacionisme, promoció al voluntariat, tota la tasca que s'estava fent, doncs era una gestió directa del casal de barri. L'altre que també n'hi havia preguntes era directament el de la gestió del centre cívic de la cadena. Aquí es farà
a través d'un procés de gestió cívica amb concurrència d'ofertes. El tema de les opcions de gestió que s'agran també van variant perquè també tenim un servei jurídic, de vegades doncs, els criteris que es van establint, no? Aquí en aquest cas es veia adequat la gestió de concurrència d'ofertes, és a dir, passen d'una concessió a entitat sense ànim de lucre a una gestió cívica amb concurrència, que aquí el que es poden fer és presentar-se a les entitats que vulguin, que tinguin aquesta capacitat, no?, de gestionar un centre i per tant tots els recursos que això suposa. I s'ha fet una comissió de valoració que serà la que valori també aquestes propostes de les entitats. N'hi haurà dues entitats de la plataforma de gestió cívica, Orlandà i la coordinadora d'entitats del Poble Sec, que coneixen molt bé i que són referents també a la ciutat en gestió cívica, dues entitats del districte i també doncs, des de l'àrea de participació de l'Ajuntament i del districte, doncs, una mica per vetllar per aquest procés doncs, tingui la millor de les solucions. L'últim tema que portem des de fa dies i que també n'hi havia alguns dubtes i volíem aclarir és sobre i perquè s'ha debatut al plenari però no n'hi havia molta assistència, avui també ho volíem portar, és el tema de l'acord del nomenclàtor i de quins són els criteris que s'estan posant, que si és cert, l'altre dia es comentava, és que la ponència de nomenclàtor va canviant de criteris, si és cert. S'han hagut rectificant criteris, per exemple, un és el criteri de gènere, no?, que ja estava amb l'anterior consistori, doncs es veu que n'hi ha un percentatge molt baix de nom de dones que ens representen als carrers de la ciutat i llavors un dels criteris va ser aquest. Actualment, per exemple, la ponència dona prioritat als noms col·lectius que reforcen la identitat d'un barri, que recupera la memòria històrica, que intenta defugir de noms particulars o individuals. Aquest és un criteri que es posa des de la ponència del nomenclàtor, que a nosaltres ens ha afectat i es va portar a plenari i es va rebutjar el cas de l'acord de posar el nom de l'Antonio Ruiz Villalba. Dir que també avui havíem convidat a la ponència del nomenclàtor, pensem que no s'hauria de descartar també el tenir una assemblea oberta perquè ens puguin explicar amb molt més detall quins són aquests criteris, per què van variant, com ho defensen, justament perquè també el reglament diu que la norma de funcionament s'inicia d'ofici a la ponència. O sigui, aquesta és la ponència del nomenclàtor, és la que fa la proposta, diguem-ne. El districte emet un informe raonat, és a dir, n'hi ha com un posicionament per part del districte. Nosaltres hem passat pel ple, ha estat rebutjat. Això vol dir que queda rebutjat el nom? No, això vol dir que torna amb un informe desfavorable a la ponència del nomenclàtor i que en tot cas la ponència del nomenclàtor ha de justificar si manté la seva posició i defensa aquest nom. Sí, que veu bé. No, està dient perfectament l'estructura tècnica. El que per posar en coneixement dels que no van estar en el plenari, dir que recordar que s'havia demanat des de ja feia molt de temps i que a més ponència de nomenclàtor havia acceptat en el seu moment el posar el nom d'un carrer de la Marina, Antonio Ruiz Villalba, com a mostra de la lluita i la mobilització de SEAT, que es va fer un informe favorable des del districte per reclamar que això que ja estava aprovat però no s'havia fet efectiu, es fes efectiu aquest any abans de l'octubre, i nomenclàtor amb aquests criteris que ha comentat la regidora de no posar noms particulars sinó genèrics va entendre que sí que assumia l'acord que ja havia pres en el seu moment i li posava el nom d'Antonio Ruiz Villalba al passatge que no té nom en aquest moment i que a més també ho va demanar l'escola SEAT, l'AMPA de l'escola SEAT, al passatge que va dels Jardins de l'Arboreda fins a l'escola SEAT, perquè sempre hi havia confusió quan han de donar l'adreça, etc. Com que a més tenia molta relació amb SEAT com a empleat que va ser com a treballador de SEAT, doncs això és el que nomenclàtor va acceptar, però primer desestima l'acord de posar l'Antonio Ruiz Villalba al que coneixem com a plaça Firal i entén que en els criteris de recuperar la memòria històrica dels barris, en els criteris de no posar noms personals sinó col·lectius i amb els criteris que, del que havia sigut la identitat d'aquest barri en un cert moment, proposa posar el nom de la plaça del Moviment Obrer.
Entenc que és una identitat que durant aquest any s'ha estat reclamant en diferents espais. De fet, Memorial de Treballadors de SEAT té un informe en el que fa molt d'esment en aquesta, a la recuperació d'aquesta identitat i la ponència nomenclàtor ho presenta. En el ple, que és l'informe preceptiu que es passa a districte, aquest acord de desestimar per la plaça Firal aquest nom i proposar la plaça Firal com a plaça del moviment obrer va estar rebutjat per Esquerra Republicana, Convergència i Unió, PP i Ciutadans. Les CUP es van abstindre i van votar a favor PSC i Barcelona en Comú. Per tant, lògicament, si fem els comptes, aquest informe va ser desfavorable. Llavors tornem a enllaçar amb el que deia la regidora al final, que nomenclàtor, la ponència nomenclàtor ha de decidir si continua presentant aquest nom, té tota la potestat i la competència per fer-ho en base als criteris que en considera, que normalment quan en proposa noms ho fa. I per tant aquesta és la situació actual d'aquests noms que volem posar pels nostres barris. Però el nom d'Antonio Rivialba per al passatge sí que es va aprovar. És el primer que he dit que sí, que s'aprova. No ho havia dit. Sí, s'aprova. Vale, no et preocupis, cridaré més o m'explicaré millor. Antonio Rivialba va amb el passatge aquest que comentàvem abans, això es va aprovar i en l'altre punt es va desestimar. Com això era el que anava a dir i ja acabava. Doncs, si us sembla, fem una cosa. Obrim un torn o un parell de torns de paraula sobre els temes que hem tractat ara. Després seguim amb sector 8 i per tant el Martí Abella, el Pat, i tornem a obrir un torn de paraules amb temes més diversos. Si us sembla, per tancar els tres primers punts, us llegeixo els resultats de l'elecció de les entitats i així ja obrim torn i seguim amb els punts a l'ordre del dia. Total de paperetes 18, de les quals, suposo, recompte per la Maria... Per les tècniques. Total de paperetes, 18. N'hi ha 8, dos vots nuls que han votat a una entitat que no era candidata i per tant el resultat seria Associació de Veïns El Polvorí, 16 vots, la d'Associació de Mitjans Locals de la Marina, 13 vots, l'Associació de Veïns Can Clos, 13 vots, la Marina Viva, 11, i la que no hauria entrat és l'Associació de Veïns de la Cadena, que és la que ha rebut menys vots, amb 10. Llavors tenim les quatre entitats pel Consell de Ciutat, l'Associació de Veïns del Polvorí, la de Mitjans Locals de la Marina, Can Clos i la Marina Viva. I Eduard Aunós, que havia entrat la 5, exacte, i Eduard Aunós. Per vot directe. Bé, qui agafa torns de paraula? Ara sí, ara farem el torn de paraula sobre aquests punts. Vale? Bé, no? Sí, un segon, sisplau, ara el torn de paraula. Agafem 5 torns. Intentem ser una miqueta breus, perquè encara ens queda tema per tractar. Alceu la mà i em diu el nom i ens anirem donant la mà, vale? Tens plantat. Aquest senyor? Vale. No us veieu, no us veieu, no? Comencem pel senyor Julio Baños, hi ha algú més? Molt bona tarda a tothom. A mi m'agradaria saber qui és senyor... Si poden dir el seu nom i l'entitat, que així ens... Com? El meu nom, Julio Baños Soria, i soc de l'Ateneu. Bé, en primer lloc voldria preguntar qui són els que formen el consell aquest del nomenclàtor.
perquè a mi em va poner, aquest barri va passar fa uns anys una cosa molt curiosa. El nomenclàtor de Barcelona, i estic parlant de fa 15 anys, quan van fer la plaça de la Marina, ja l'havia posat la plaça de, la plaça de la Foneria. I llavors el Centre de Documentació Històrica de Montjuïc de la Marina, que era l'arxiu, i els quals més van dir que això no tenia cap signe d'identitat amb el nostre barri. Llavors el que van fer una sol·licitud al districte, signar per molta gent dient que volem que les nostres places i les nostres carrers tinguin signes d'identitat que s'identifiquin. Llavors van demanar que es digués la plaça de la Marina de Montjuïc o la plaça de la Marina de Ponent, que és el que està amb nosaltres respecte a Barcelona. I a Sants van acceptar la meitat, van posar la plaça de Sants. Això és un exemple. Ara mateix estem discutint aquí una gran plaça que n'hi ha al passeig de Zona Franca. I nosaltres, jo com a veí, que soc veí fill d'aquest barri, m'agradaria que aquest barri tingués signes d'identitat, que s'identifiqués per la seva història. Aquí, amb estar a la plaça de la Porta Firal, havien hagut de tota la vida molts camps de conreu, molts camps, amb masies, moltes masies, a la ratlla de 80 masies esteses. Jo crec que seria un nom maco, idoni i històric posar-li plaça dels camps de Marina. També es podia posar un altre nom que va relacionat amb la nostra història. Nosaltres vam perdre tota la platja de Cantunis en favor del port de Barcelona. Podríem posar-li també la plaça dels pescadors de Cantunis. És un col·lectiu o dos col·lectius, no són persones individuals, i crec que seria molt identificable i molt signe d'identitat amb el nostre barri. Moltes gràcies. Tomàs, què? De quina entitat? De la cooperativa. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Soy vecino y socio Tomás Martínez Cerro. Soy vecino y socio de la Asociación del Memorial Democrático de Trabajadores y Trabajadoras de SEAT, como muchos trabajadores y trabajadoras que viven en estos barrios. Me extraña y me ha extrañado mucho la decisión de no tomar la historia que hemos vivido muchos trabajadores y trabajadoras de estos barrios, trabajadores de Minibat, trabajadoras de Zilitz, como aquí, de Fisan, que han luchado por los derechos democráticos de Cataluña, por sus libertades, y ahora esos trabajadores que acompañaron esas luchas, tanto suyas como las de territoriales, identidad nacional, se les olvida. Esta asociación nació en el 2004. Tiene el apoyo de todos los sindicatos de SEAT. 13.387 trabajadores. En su nombre estoy hablando en nombre del presidente Carlos Vallejo, que ahora está en los homenajes contra el alzamiento nacional en el Parlament. Ruego en su nombre y en todas las víctimas que hemos y han sufrido persecución, encarcelamiento, tanto mujeres como hombres, obreras, obreros y luego ciudadanos, como José Sánchez Ríos, un trabajador que tiene un nombre también en la plaza, en una plaza, en este barrio, también obrero del metal, de SEAT, y que sus vecinos reconocieron también sus luchas. Por lo tanto, llamar Movimiento Obrero, que engloba la Barcelona de la lucha desde la canadiense, por decir, desde la huelga de los tranvías, desde las huelgas de SEAT, desde la huelga de Minibat, desde los apoyos a las manifestaciones del 11 de septiembre en Sant Boi, me parece que es, no quiero decir la palabra, pero vamos, que se lo tengan que mirar, por favor, que se lo miren a ver dónde están sus amigos y dónde sus enemigos. Gracias, Tomás. Buenas tardes a todos y a todas.
Yo soy de la coordinadora laboral de la Marina Zona Franca, que abarca la... Juan, el nombre y el apellido, por favor. Juan Montero Ruiz, que abarca la Asamblea de Aturar y la Marea Pensionista. A ver, casi todo lo ha dicho el compañero Tomás, pero ampliaría un poco más, en el sentido de decir que la Zona Franca, en los años 80, 90, 70, había más de 100.000 trabajadores, era el centro obrero más importante del Estado español, el centro obrero más importante, nada más por la contribución de las luchas a las conquistas democráticas y a las conquistas sociales. Alguien que tenga un poco de conciencia, lo que me extraña es que ciertas organizaciones, es decir, del PP, de Ciudadanos, de Convergencia, tampoco me extraña, pero la cuestión de Esquerra, que vote en contra, en que, bueno, en el sentido este, también demuestra que lo que es la lucha de los trabajadores son muy poco sensibles. Entonces, creo que para el barrio, y que es una identificación completa y total con lo que hemos hecho, es decir, tanto del barrio como en el polígono industrial, lo que corresponde es movimiento obrero, porque el movimiento obrero ha sido el artífice de todas las conquistas que hay en la humanidad desde hace dos siglos, compañeras y compañeras. Muchas gracias. Per un cantó, em sento lleujat que les afectacions al trànsit... Em dic Vicenç Larrotxa Ros, soc membre de l'Associació de Veïns de la Cadena d'Estrelles Altes i... i res més. O sigui, em congratulo que les afectacions de trànsit que s'han anunciat no siguin les que ens temíem, no? Que només sigui un dia el que tindrem un problema gros. Dissabte, bueno, ara, que no ens passi com l'any passat va passar a la Gran Via, que en realitat l'afectació amb un dels carrils en realitat també tenia que haver durat tres dies i finalment va durar tot un mes. Per tant, prego des del districte o qui correspongui de l'Ajuntament que sobretot controlin i pressionin a l'empresa a qui hagin d'això. Després, donat el fet que em va tocar defensar tant a la comissió de seguiment com al Consell de Districte la postura de les associacions veïnals, no contra el nom proposat per Moviment Clàtor, de cap de les maneres, però sí de la manera de fer-lo sense la més mínima consulta a les entitats de la Marina, perquè d'haver fet com que tenia que haver fet aquest nom ja estaria aprovat, sincerament. Per tant, sisplau, agraeixo el míting i podria el 85,7% donar-li suport. Tot no, sisplau. Perquè la memòria històrica d'aquests barris, el moviment obrer ha sigut molt important, un 60%, però també la memòria històrica del barri és molt més. Sisplau, per tant, proposem que es faci a sobre un procés participatiu, clar, ben organitzat, on tothom pugui proposar noms, on el nom aquest de moviment obrer tindrà, lògicament, i suposo, un punt molt important. I si finalment aquest és el nom escollit, podran dir ben orgullosos, l'hem escollit els veïns de la Marina, no ens l'han ni posat des de la Casa Gran. Gràcies. Gràcies, Vicenç. Ara, la Georgina? Bueno, yo me llamo Fabián Olivera Torres, el segundo, y digo lo mismo que los compañeros. Yo soy socio de la memoria histórica de SEA también, porque trabajé más de 40 años allí, y podía, lo que dice el compañero del MITI, te podía dar el MITI porque murió Ruiz Villalba. Te lo podía decir lo que pasó, que es que me
Si lo explico, yo creo que el que tenga vergüenza de rechazar esos nombres y lo de movimiento obrero, yo me parece que el que tuviera un poco de dignidad se desmayaba. Bueno, voy. Pide palabra, por favor, que ya has hablado tres veces ya y aún nos hemos comenzado las reuniones. Tres veces. Que yo estoy con el tema de que se tiene que llamar la memoria histórica, el movimiento obrero, sobre todo, porque es un barrio, que es lo que acaba de decir, más de 100.000 trabajadores han estado aquí, Motor Ibérica, la Filis y todas las empresas que los compañeros han decidido, y por lo tanto yo apoyo sobre todo lo del movimiento obrero, que es un barrio obrero y no tiene que por qué de ser ni que el voto de este ni el otro, es por la memoria histórica de todos los trabajadores y todo lo que se ha sufrido aquí, de encarcelamiento como hemos sufrido el compañero y más de uno, y se tiene que llamar eso, la plaza del movimiento obrero. Y no me pongan más nervioso, porque me pone nervioso cuando me habla. Georgina Lázaro, consellera de Convergència. Crec que és la primera vegada que parlo en Consell de Barri, perquè trobo que és un espai on sou els veïns els que heu de parlar, perquè nosaltres ja tenim altres espais. Però trobo que s'ha dit una cosa que no, una miqueta tendenciosa. Tu has dit el posicionament de tots els altres partits, has dit vam votar en contra, però nosaltres no vam votar en contra perquè consideréssim que el moviment obrer no ha de tenir un espai aquí dintre del barri de la Marina, ha de tenir un espai. Vam votar en contra, i crec que tots els partits, la que Ciutadans abans també volia aixecar la mà, i Esquerra també, i PP, vam votar per les formes que es van fer, que no es va parlar amb les diferents associacions de veïns i entitats de si era aquell el nom que volien. Per tant, els veïns que heu dit, nosaltres no estem en contra, estem a favor de que es pugui dir moviment obrer o el moviment o el que vosaltres vulgueu, però clar, ho volia comentar amb vosaltres. Després, en el torn de paraules, ara no, Tomàs, quan acabem ara, luego al final en el torno abierto de palabras, ¿vale? Es un tema personal. No, bueno, temas personales entonces aquí no es el punto de debate aquí, Tomás, el tema personal. Sí, soy David Labrador, soy conseller de Ciudadanos. Animo a los vecinos a participar en los plenos para ver un poco lo que se habla y lo que se discute. Es decir, no se discutió el nombre. El movimiento obrero, dijimos casi todas las fuerzas políticas, que estábamos de acuerdo en el nombre. No nos parecía mal porque además es un movimiento que tiene mucha implantación en Zona Franca, en la Marina. El problema fue efectivamente las formas del equipo de gobierno, que lo que consiguieron es que toda la oposición, incluso el CUP se estuvo, votara en contra. Pero no por el nombre, sino por las formas. Entonces, por las formas del equipo de gobierno. Entonces, seguramente si se hubiese hecho las cosas mejor, si hubiese consultado a todas las asociaciones de la Marina, el nombre no hubiese tenido ningún problema para aprobarse, igual que se aprobó, que se ha aprobado el paseo de Ruiz Villalba, que eso no hubo ningún problema. Que incluso dijimos los miembros de la oposición que se tenía que haber hecho, en vez de un paseo que es muy, muy pequeño, una calle o una plaza, una cosa que esté mejor que un paseo que le han puesto. Pero bueno, se aprobó. Entonces, lo que pedimos es que se diga la información completa, porque en las actas del futuro pleno, verán ustedes la explicación de la oposición, de por qué toda la oposición votó en contra de esta medida. No fue por el nombre en sí, el nombre nos parecía correcto, fueron las formas del equipo de gobierno. Muchas gracias. Ahora, Bona tarda, em dic Adriana, soc també de la coordinadora laboral de Marea Pensionista i d'Aturats. I també, una mica, ja ho han dit els companys, seria repetir el mateix, però defensant lo de la plaça de moviment obrer, però també jo afegiria que tota aquesta memòria històrica és des dels primers immigrants que van venir a Catalunya i que es van instal·lar a la Zona Franca, gent treballadora que va buscar treball aquí a Catalunya i que són part de la nostra també memòria històrica. I sobretot tot el que van dir els companys i després també l'altre que s'ha afegit després, també aquesta història del moviment obrer la integrem als treballadors i treballadores que vivim en aquest barri i que sentim que són un barri obrer. I per tant, això, defensar aquesta de la plaça. Gràcies, Adriana. Ara donem per acabat aquest bloc d'intervencions
i després el que queda ho deixem pel, pel setè punt, vale? La regidora, si vol seguir. Sí, l'Esther tenia alguna cosa a dir, i si no... El que es va rebutjar en el ple, i em senyeixo el que es va rebutjar en el ple, és un informe preceptiu on en deia desestimar el nom d'Antonio Ruiz Villalba per la plaça coneguda com a plaça Firal i proposar que el nom d'aquesta plaça coneguda com a plaça Firal fos la de plaça del Moviment Obrer. Aquest acord és el que es va portar al ple a proposta de nomenclàtor després d'haver aprovat la de que el passatge aquest que us he comentat es digués a partir del moment en què es posi la placa passatge d'Antonio Ruiz Villalba. Aquest és l'informe preceptiu i aquest acord va ser rebutjat. Aquesta proposta va ser rebutjada pels grups que us he dit abans. Això és el que va passar en el ple, que és el que sortirà en l'acte. En quant al tema de la participació i que demaneu un procés participatiu, potser ens hem explicat molt malament i jo la primera, però justament nomenclàtor, quan avui volia venir per explicar a proposta de qui és i com fa les coses aquí i en altres districtes, comenta que i ens ha enviat després els criteris, estan comentant que ells fan les propostes en funció de diversos criteris. Un d'ells és el de recuperar la identitat i la memòria històrica dels barris. Per tant, no estem parlant d'un nom que no té res a veure amb nosaltres, sinó que estem parlant amb un nom que és, com s'ha vist aquí, molt nostre, no? Molt del nostre passat i possiblement del nostre futur. Per tant, aquí s'ha vist que hi ha molta gent que vol aquest nom, s'ha vist que amb aquesta gent s'havia parlat a Memorial SEAT. Memorial SEAT, en un acte d'una exposició, havia comentat que ells havien tingut abans la informació que nosaltres la poguéssim tenir oficialment, la van comentar i la van explicar. Amb les consultives, les comissions consultives, abans quan es va convocar es va enviar el document on deia el que es deia. Les comissions consultives es va explicar i ningú va dir res fins a arribar a la comissió de seguiment i no tothom va estar d'acord. Va haver-hi unes persones que inclús una de les respostes textuals va ser és que a les associacions de veïns, a les associacions de veïns no se'ls ha comentat i llavors per què servim les associacions de veïns. S'ha comentat amb la gent de Memorial SEAT que és qui ho preparava i s'ha enviat un informe en base a Antonio Ruiz Villalba i després ponència de nomenclàtor ho proposa en base a als seus criteris que aquest altre nom. Llavors en el Julio que comentava qui formava perquè llavors és el regidor en qui l'alcalde delegui, el director de suport a l'organització territorial, el responsable de població de l'Institut Municipal d'Informàtica, el director de serveis d'arquitectura, la cap del gabinet de la regidoria de mobilitat i seguretat, de ponència de relacions institucionals i esports, subdirector de serveis d'informació de base i cartografia, el director de serveis generals o càrrecs anàlegs en el nombre que es consideri oportú, de manera que s'hi representi els diferents sectors d'actuació municipal relacionats amb el nomenclàtor. Podran assistir a les reunions altres persones, secretari, secretària, la persona nomenada especialment per aquest càrrec. Els membres de la ponència són designats per l'alcalde, la ponència reuneix amb una periodicitat mínima bimestral, etcètera, etcètera, no? I sempre és convocada pel president. Tenen també veu, i aquí no posa si vot, representants dels diferents forces polítiques, dels diferents espais socials. Per tant, està clar que nosaltres el que farem ara és retornar tant el resultat del ple com l'acte d'aquest Consell de Barri a ponència de nomenclàtor i ell decidirà si continua presentant aquesta proposta i llavors ja, com diu també la seva normativa, en el cas de que la segueixi presentant, justificarà el perquè la segueix presentant. Pues passem de punt, no? Tomàs. ¿Es para añadir algo nuevo? No, pero sí, Tomás. Obrim al final un altre torn de paraules perquè tenim dos punts més de bastant gruix. Jo crec que podem acabar. Realment hi ha un posicionament molt clar també del govern. Ho vam portar al plenari
també és la idea de Casa Gran, no? Com dieu aquí, l'Ajuntament i la ponència de Nomenclàtor, que aquí està el comissionat de memòria històrica amb una presència de primera tinença molt forta, amb una delegacions vàries d'alcaldia, i és aquest Nomenclàtor qui proposa, justament en el marc de la recuperació, com han dit alguns companys i companyes, de la memòria històrica dels barris de la ciutat, posar el nom de la comissionada de memòria històrica. El nom de la plaça Moviment Obrer, ara coneguda com a plaça Firal. La idea és el record a aquests treballadors i treballadores, justament de les fàbriques esmentades, de la Philips, de la SEA, tota la història que ens han exposat, i aquesta és la nostra intenció, justament recuperar la memòria històrica d'un barri obrer que es va significar, a més, per la seva lluita sindical, per condicions de treball dignes, i això ens hauria de fer, i a mi em fa sentir orgullosa de defensar aquest nom, i això és el que farem. El següent punt és li dono la paraula al Martí Abella, ell ve com a cap de projectes de Bagursa, i podem tractar el punt, ja no sé quin, cinquè punt de l'ordre del dia. Perdó, només una precisió. O sigui que es rebutja un procés participatiu per enviar una proposta consensuada al barri, que han dit els números de sortida que siguin... Si no li hem donat la paraula al Tomàs, no obriríem un altre torn de paraula. No. Hola, bona nit. Bona tarda. Bona tarda. Em dic Martí Abella, com ja s'ha dit, soc coordinador de projectes de Bagursa. Bagursa és l'empresa municipal encarregada de la gestió de projectes de transformació urbanística complexes, i en els quals la Marina del Prat Vermell seria l'exemple més gran que tenim entre mans. No sé si explicar una mica, que ja ho saben segur, però ho refrescarem. La Marina és un projecte que s'aprova el 2006, divideix el desenvolupament del projecte en 14 sectors. Cada sector és autònom i cada sector depèn dels propis propietaris i activitats que hi ha dintre d'ell, el desenvolupament de les propostes que el projecte urbanístic contempla. I des de l'any 2006 fins pràcticament fa dos anys van passar molt poques coses, encara molt poques coses visibles, encara que es va anar treballant en la concreció del model urbanístic i dels instruments per desenvolupar-ho. Dels 14 sectors, que torno a repetir, que es desenvolupin o no es desenvolupin depèn bàsicament de la propietat conjunta de cada un dels sectors, només n'hi ha hagut un que ha desenvolupat d'una manera concreta, ràpida, visible, i a més en aquests moments acabada a nivell urbanístic, el seu projecte. Aquest és el sector 10 de la Marina, el que està entre el passeig de la Zona Franca, el carrer Motors i el carrer Ulldecona. Aquest sector es va urbanitzar seguint el projecte global que neix del projecte urbanístic i que després desenvolupa com a projecte urbanístic l'empresa municipal Bagursa, que ha definit concretament el projecte executiu de tots els carrers, de tots els nous carrers que hi haurà en aquest barri. I el que estem fent ara és, a mesura que es vagin afegint nous sectors al desenvolupament, doncs simplement hauran d'anar seguint les regles del joc que estan fixades en aquest projecte global aprovat. El sector 10, és un sector privat, és un sector en el que bàsicament hi ha una empresa que té un percentatge molt alt de propietat, que és Solvia, el Banc de Sabadell, i el Consorci de la Zona Franca. Les obres que es van realitzar i que es van acabar l'any passat les va fer Bagursa i les va finançar a través de l'aportació de la Junta de Compensació del sector 10, que és el conjunt dels propietaris que, per poder desenvolupar el seu aprofitament urbanístic, abans necessiten disposar dels carrers acabats i la condició de solar de les finques resultants que els hi pertoqui.
Això suposo que vostès ja ho saben, està, aquest procés està acabat, la urbanització del sector 10 és la que mostra com serà el conjunt de la Marina i en aquests moments l'Ajuntament de Barcelona, que és el propietari d'un altre, el propietari majoritari d'una part d'un altre dels sectors, el sector 8. El sector 8 fa dos anys es va dividir en dues fases de desenvolupament, en dos paus. El primer corresponia a l'àmbit entre el carrer del Ferro i el carrer Acer, que té propietat majoritària de l'Ajuntament amb una participació del Consorci de la Zona Franca, i la resta, m'agradaria poder-ho explicar però no tinc llapis, la resta és un triangle que per damunt del carrer Arnes i fins al carrer Cobalt, em sembla que és un polígon de propietat privada de diferents propietaris i que es desenvoluparà a mesura que els propietaris estiguin en condicions de poder-ho fer. L'Ajuntament aquí té la feina, la missió de facilitar al màxim que això pugui passar, però seran ells els que desenvoluparan. En aquests moments, el que sí que està en condicions de desenvolupar-se és el pau 1 del sector 8 i, per tant, el que ha fet Bagursa ha sigut segregar del projecte general ja aprovat de la urbanització dels carrers de la Marina un àmbit determinat que envolta aquesta part del sector 8. Podríem anar passant. Aquí el que es veu és el sector 10 de la Marina acabat, amb els carrers Pontils i Sovelles, que també han sigut objecte de la transformació, encara que no formaven part estrictament de l'àmbit del sector 10, i això em serveix per explicar que la Marina disposa, a més, d'un projecte guia a nivell d'infraestructures i d'urbanització, que és el PEI, el Pla Especial d'Infraestructures de la Marina. Aquest PEI és el que, a més, defineix per cada un dels sectors quina és la quota urbanística que hauran de pagar. En el cas, per exemple, del sector 10, que és el desenvolupat, li correspon una quota urbanística de 18 milions d'euros. És a dir, en compliment el projecte aprovat en aquests moments, encara que també això en aquests moments s'està repensant, el sector 10 haurà de posar 18 milions d'euros per poder disposar dels solars resultants. I, de fet, el que passa és que això és complex, diguem que el projecte té tant d'urbanització com d'infraestructures. Les infraestructures són globals. Llavors, és possible que un sector no esgoti tota la seva quota amb l'única urbanització de l'entorn. I això és el que passa en aquest sector, de manera que se li va demanar que aportés més inversió de l'entorn immediat, i per això van poder fer-se aquests trams de carrer Sovelles i Pontils. I de la mateixa manera, l'Ajuntament ha demanat a la Junta de Compensació del sector 10 que, per acabar de completar la quota que li correspon i que tindria una part de proporcional de costos d'infraestructura que ara no es desenvolupen, li vam demanar que, si estaven d'acord, en poder desenvolupar un altre projecte veí, però que no forma part de l'estructura del sector 10, i això seria el parc central, que ja n'hem parlat en algun moment, bàsicament en l'àmbit de la Marina del Prat Vermell. A part d'això, torno a reprendre el que avui em porta aquí, Bagursa ha preparat el segregat del projecte de l'entorn del pau 1 del sector 8, i també ha previst, diguem, que el finançament, en aquest cas, d'aquesta obra, bàsicament no correspon a privats, sinó que correspon a l'Ajuntament com a propietari majoritari. Per tant, estem en condicions de desenvolupar una altra fase d'aquest projecte, la que correspondria a l'entorn del Pau 1 del sector 8, i veníem aquí a explicar-ho, a explicar les característiques d'aquesta obra. Bàsicament, les característiques d'aquesta obra són exactament les mateixes que podem veure en aquests moments en el sector 10 ja urbanitzat. El que nosaltres preveiem de fer és
prolongar el carrer de Cal Cisó, que és el carrer nou que va néixer amb la urbanització del sector 10, fins al carrer Acer, de manera que els problemes que en aquests moments hi ha de mobilitat per accedir al barri quedarien resolts, perquè des del carrer Acer seria directe l'accés a tot l'àmbit de Duarte Aunós, que seria el centre d'aquest barri de la Marina. Em sembla que hem corregut molt ara. Passem a una altra diapositiva, la següent. M'he perdut jo ara ja. Feu al revés, tireu enrere, sisplau. Val. El que queda ressaltat en aquest plano és exactament l'àmbit de la urbanització que en aquests moments estem en condicions de poder desenvolupar. Torno a dir, té les mateixes característiques que els carrers ja urbanitzats en el sector 10, el carrer de Cal Cisó i el carrer Ulldecona, encara que el carrer Ulldecona és un carrer que té un tractament especial, el nou carrer Ulldecona té un tractament especial perquè és un carrer peatonalitzat o com a mínim pacificat, mentre que el carrer de Cal Cisó serà un carrer que formarà part de l'estructura bàsica del nou barri. I en aquesta obra també pretenem urbanitzar un tram del carrer del Ferro fins entre el carrer Motors i el carrer d'Arnes, i un altre tram que completaria el semivial que ja s'havia fet al carrer Motors. El carrer Motors sabeu que està urbanitzat en aquests moments des del passeig de la Zona Franca fins al carrer del Ferro, i ara amb aquesta obra completaríem tot aquest àmbit des del carrer del Ferro fins al carrer Metal·lúrgia, que és el límit del barri de la Marina i del municipi de Barcelona. Aquesta obra, com deia abans, la financia bàsicament l'Ajuntament de Barcelona i el Consorci de la Zona Franca. El Consorci ja se li va demanar una quota urbanística i la va posar, el qual vol dir que està molt predisposat a tirar endavant en aquest projecte, i les previsions de l'Ajuntament és anar avançant en els tràmits de manera que entre octubre i novembre, jo crec que més aviat novembre, puguem iniciar unes obres que preveiem que duraran uns 10-12 mesos. Jo no sé si hi ha alguna característica que podria explicar d'aquest projecte. Són carrers de 20 metres d'amplada, tret del carrer Motors, que en té 50. El carrer del Ferro és molt important perquè la urbanització d'aquest carrer hauríem d'intentar de qualsevol manera possible continuar la urbanització amb la col·laboració del sector privat, perquè per aquest carrer del Ferro és per on baixen la infraestructura de la xarxa de fred i calor que es vol que tingui aquest barri innovadora. Sabeu, la xarxa de calor funciona a través de la central de reciclat de fusta que hi ha a la Zona Franca, i el sistema del fred és absolutament revolucionari. És un sistema que se centralitzaria en el port i des d'allà distribuiria el fred tant a la zona de Mercabarna, que és un objectiu molt, molt important per aquest sistema, com per una part, com a mínim, al barri de la Marina, del Prat Vermell. I la manera de fer fred, en aquest cas, és aprofitant el procés que ja se segueix en aquests moments, des de fa molts anys, de passar el gas liquat que arriba en barcos, en vaixells, a gas. Això produeix una quantitat de fred enorme i que ara es perd en el mar, que hi ha una tecnologia francesa desenvolupada per l'empresa Dalkia, que és la que es pretén introduir en el barri de la Marina i que li atorgaria una característica i una personalitat molt especial a tot aquest conjunt d'una nova ciutat amb unes condicions de sostenibilitat molt important. Jo no sé si voleu que expliqui res més o si hi ha un torn de preguntes que puguem respondre. Si ho fem ara o ho fem després? Jo crec que ho farem després millor, no? Perquè només ens queda un punt més, no? Si no, barrejarem molt. Sí? Vale, doncs fem ara un torn obert de paraules, vale?
Tomàs, però referent a aquest punt, vale? Bueno, només el faré referent a aquest punt. Just? No, perquè si no... Seu nom? No és barbaritat de temes. Participa molt. Algú més? Només per parlar d'aquest punt. Pero no, pero de este punto. El otro, al final, lo que querías decir antes. De este punto que hemos hablado ahora, que has puesto el señor Martí. Sí. ¿Tú también, Tomás, quieres ahora? Vale. Pues comencemos con la María Jesús. ¿Qué hay? Hola, buenas noches. A lo mejor la pregunta que voy a hacer no viene muy al caso, pero me ha extrañado que no se comente nada de la colonia Bausili. María Jesús, perdona, no mi alumno. Perdón, María Jesús Pérez, vecina de La Marina. La colonia Bausili y preguntar por ese punto negro que es justamente la colonia Bausili con la gasolinera y la salida de Ulldecona. Es indescriptible. Nada más. El señor Emilio. Gracias, señor Jesús. Buenas tardes. Mi nombre es Emilio Alcodori. Soy el presidente de la Asociación de Propietarios del Recinto Industrial de la Plaza del Nou. Actualmente, antes, para estos señores, Plaza La Fragua. Y alguien nos la cambió por el 9. Y no pasa nada. No pasa nada. Debía ser un político muy malo aquel que hizo aquello de la fragua, pero en fin, ¿qué le paremos? Bueno, vamos al trabajo. Señora regidora, vamos a ver. He oído que ha dicho el ponente que hay ese mayor copropietario del sector 8. Y es cierto. Ustedes tienen ahí miles de metros cuadrados de superficie para poder hacer viviendas. Háganlas. Háganlas. Y le voy a decir otra cosa. Al tema. Ustedes tienen ahí una residencia que es de alta dependencia. Yo, en el anterior equipo del ayuntamiento, les pedí que intervinieran para que las personas del barrio de Aunós, yo no soy de Aunós, pero llevo ahí trabajando más de 30 años, quizás 35, ¿vale? Me duele que aquí hoy no haya nadie de Aunós para poderlo representar. Es una pena, porque es un barrio en alza. Desapareció el señor Cortés y han desaparecido muchas cosas. Pero ustedes podrían intervenir para que esa residencia diera algunos servicios a los vecinos del barrio que lo necesitan. ¿Parla d'Esclat? Sí, sí, Esclat, Esclat. Podrían dar algunos servicios. No ocupar la residencia, los residentes del barrio, sino dar algunos servicios. Háganlo, que dan un buen pie. ¿Vale? Y ahora vamos a ver. Ha dicho el señor ponente que van a haber una actuación en el PAI 1, es cierto. ¿Va a afectar al PEU 2? En absoluto. Vale. Por lo tanto, ese tema queda muy claro. Me imagino que tendremos planos que podremos ver cómo nos queda todo esto. No afectará a las instalaciones de agua, ni cloacas, nada. Vale, muy bien. Y le quería pedir también a la señora regidora que tomen un poquito de conciencia de la limpieza de ese barrio. La limpieza y la seguridad. Dos temas importantes. Esta semana pasada nos han entrado a robar. No, hay que decirlo públicamente. Estamos hablando del sector 8. Estamos hablando del plan de movilidad. Sí, pero va muy ligado. Va muy ligado, va muy ligado. Que si no, luego no vayan a dejarse hablar. Vale, muy bien. Termino. No digo nada más, ¿vale? Por lo tanto, si no nos tocan el PEU2, bueno, pues seguiremos trabajando lo que podamos, ¿me entiendes? Si hay trabajo. Y seguiremos haciendo las cosas, ¿no? Y usted, si es tan amable que ha hecho tanto hincapié en el tema de la vivienda, que me parece muy bien que usted luche por las personas que lo necesitan. Me parece muy bien. Pero ustedes los primeros, den ejemplo. Tienen suelo para hacer miles de viviendas. Háganlas. Y déselas a las personas que las necesitan. Tendrá el apoyo de todo nuestro pueblo. El mío el primero. ¿Vale? Buenas tardes. Hola,
soy Tomás, vecino de La Marina, Tomás Martínez Cerro. Tengo una pregunta que a lo mejor está aclarada en los planos generales, pero creo que los vecinos a lo mejor tenemos falta de esa información, a lo mejor la técnica específica de este sector, pero yo creo que nos interesaría también conocer cuántos equipamientos sociales, porque claro, ahí se está hablando de una magnitud de personas que van a venir a vivir, de unas 30.000 por encima, ¿no? Entonces, si van a tener institutos de enseñanza media, cuántas escuelas se van a planificar, o sea, esos temas, o sea, creo que tienen que estar, o sea, yo supongo que los tenéis, pero nos tranquilizaría mucho a los vecinos, también aparte de los medios de movilidad que van a tener que tener estos vecinos nuevos, estos temas que también nos preocupan porque tuvimos que también reivindicar muchas cosas a nivel de estos temas y que si ya los tienen, pues ahorrarán bastantes luchas. Gracias, Tomás. Doncs ara ja acabem amb aquest punt i el senyor Martí ha de dir... A la senyora Maria Jesús, que preguntava la colònia Bausili. La colònia Bausili està en un sector que és el nou, un sector molt específic, molt especial. El 70% pràcticament d'aquest sector està enderrocat. Ara té un ús provisional, però està disponible, per dir-ho així. Hem parlat moltes vegades amb els propietaris per intentar animar-los a que s'assumin al projecte de transformació i vagin omplint el barri de la nova urbanització que està prevista. Ells cada vegada em sembla que ho tenen més ganes. De fet, els propietaris majoritaris del sector nou ja van fer un pla de millora urbana, un PEMU, que és el pas obligat que han de fer en qualsevol sector, en el moment en què el 60% com a mínim dels propietaris es posen d'acord, han de passar del pla general al desenvolupament en aquell sector propi de les propostes del pla general. Això se'n diu un PEMU, ho ha d'aprovar l'Ajuntament de Barcelona, i en aquest sector els propietaris han fet el PEMU, el que passa és que no han entrat per tramitar-lo, diguem. Es van posicionant, per dir-ho així. El que sí que és cert és que a la colònia Bausili en principi no se li dona un valor patrimonial de manteniment. És un àmbit que quedaria soterrat respecte del barri quan estigui acabat, que l'estem aixecant, com heu vist, més d'un metre pràcticament respecte al nivell dels carrers actuals. I bé, és també un dels pocs àmbits que queden en residència afectada, per tant aquí els llogaters hauran de ser reallotjats a càrrec dels propietaris del sector i no podem dir res més, i no hi ha més concrecions que ens permetin saber si els propietaris desenvoluparan o no desenvoluparan aquest sector pròximament. De fet, el fet que hagin llogat el solar per fer-hi aquest espai de pràctiques de conduir, entenem que vol dir que durant 2, 3 o 4 anys això serà vigent. Però en aquests casos estem en un sector, estem en un àmbit molt gran, però que ara ja comencen a passar coses que no havien passat fins ara. Per tant, és difícil saber si en un termini curt es poden afegir o no. En aquest sentit, potser també explicar, ja ho saben, el sector 10, actualment hi ha un edifici residencial construït, que és el que es va utilitzar per reallotjar les famílies del carrer Ulldecona que van optar per el reallotjament i no per la indemnització. I el Consorci de la Zona Franca està construint un edifici que preveu acabar a mitjans l'any que ve, en el que s'hi construeixen 68 habitatges de règim concertat. I al mateix temps, el Consorci de la Zona Franca va concursar l'elaboració dels projectes constructius de dues promocions més que enganxen amb aquesta del carrer Ciceró número 58. En quant al senyor Tomàs,
que preguntava sobre els equipaments. Els equipaments és l'Ajuntament fa un disseny del nou barri de la Marina en totes les seves, tots els seus àmbits, diguem. Es dissenya l'urbanització dels carrers, com seran els espais verds que recullen l'aigua de pluja per reutilitzar-la ells mateixos, amb canalització de l'aigua que recullen els terrats dels edificis cap a aquests espais de reserva d'aigua. Es dissenya, diguem, d'una manera molt, molt àmplia i molt concreta com ha de ser aquest nou barri. Evidentment, els equipaments formen part, han de formar part d'un barri equilibrat i d'un barri que sigui capaç de donar totes les, resoldre totes les necessitats d'aquest barri. 30.000 habitants és una ciutat petita mitjana de Catalunya. Vull dir que, i en aquest sentit també dir-los que el que no està fet és una ubicació concreta de cadascun dels instituts, CAPs, biblioteques, tot això s'ha dissenyat, sabem quants instituts hi han d'anar, quants espais esportius, quantes biblioteques, i a més el Servei de Planejament de l'Ajuntament ha fet un plan en el que diu aquí cabria, aquí cabria, aquí cabria. Però això no podem donar-li el valor d'absolut, perquè com que no sabem si allà on va el CAP a priori es desenvoluparà abans o després, potser el barri es desenvolupi d'una manera que necessiti que el CAP no vagi allà sinó en un altre lloc. El que està clar és que estan definits, cada sector té un programa de quan habitatge nou i CAP, quan habitatge serà de mercat lliure i quan habitatge serà de règim protegit, quants equipaments, quanta cessió d'equipament hi ha d'anar-hi en cada un dels sectors, tot això està definit. Per tant, juguem sobre segur. L'Ajuntament sap exactament que en cada cas podrà anar resolent les necessitats del barri a mesura que es vagi desenvolupant sense cap problema. Una altra cosa que voldria dir, jo sóc el coordinador de projectes de la Marina, sóc la persona que d'alguna manera està encarregada de relacionar-se amb els propietaris, promotors, amb els constructors, amb els veïns. Per tant, la meva feina és justament que si vostès consideren que val la pena que quedem un dia sencer, una tarda, per analitzar aquest projecte, visualitzar-lo, veure què és el que es preveu i analitzar si hi ha coses que no funcionen, doncs jo estic a la seva disposició a través de l'amor, podem quedar i és la meva feina, vull dir, no farem res especial, m'hi ofereixo i podem fer-ho. Ampliar o matitzar algunes informacions. Amb el tema d'habitatges, l'Ajuntament té previst fer 550 habitatges, en conjunt allà, habitatges de lloguer social o dotacionals. Per tant, això ja està previst. En total, amb un canvi que s'ha fet d'uns apartaments, d'uns pisos al carrer Els Forts, serien en aquest barri, en aquest primer any de mandat, uns 600 habitatges. El total, com sabeu, el total que ens hem proposat com a govern municipal és aconseguir que hi hagin 4.000 nous habitatges a disposició en aquests 4 anys de mandat, i per tant en aquest moment 600 aquí a la Marina ja estan projectats. I en quant al pla d'equipaments, recordar que també en el ple anterior, en el ple passat de districte, es va aprovar una mesura de pla d'equipaments de districte, i en el qual una de els que revisaria és un pla d'equipaments que s'havia fet el 2013, a finals de 2013-2014, en el que deia exactament, que en algun moment ja ho hem comentat també, quines... un estudi demogràfic, es va començar justament pel barri de la Marina Prat Vermell, però després es va ampliar també la Marina de Port. La demografia, el tipus d'equipaments que hi ha, els que haurien de fer-hi, i aquest es recuperarà, es revisarà i s'adequarà dins la mesura de govern de pla d'equipaments aprovada. Han anat sortint temes també, i ara l'Emilio en particular, temes que no són estrictament de tema estrictament urbanístic, no? de la planificació del projecte, que apunten a temes més generals. Jo us faria una proposta per l'hora que és.
N'hi havia un punt, que era el retorn del PAT, que anàvem a fer-lo molt per sobre, però jo crec que és més interessant que abans han quedat paraules penjades, que tothom pugui participar i que no es quedin els temes pendents, i passaríem al proper Consell de Barri, al retorn del PAT, que ja estarà més complet, a més ja podrem fer entrega amb cara i ulls, i potser entomem els temes que ens preocupen més de lo quotidià. L'Emilio, per exemple, feia un parell de temes, no? De millores, com millorar la neteja i la seguretat, el tema de l'habitatge com a eix central, no? De les polítiques, també la relació de la Fundació Esclat, de la residència. Aquí n'hi ha, per exemple, i l'altre dia, el dissabte, vam anar a visitar, dins del marc de les festes, el projecte Imagina't, que és el projecte més dedicat a infància i adolescència, on, per exemple, Esclat doncs, té un paper. Jo també crec que quan... A més, conec Esclat, la directora, la Lola, perquè també tenia presència a les Corts, que és el districte en el que jo he estat fins ara, i em consta que és una dona amb això, amb molta perspectiva i amb ganes d'integrar-se al barri, i jo crec que totes les propostes que surtin, les idees de com, no, fer xarxa en un espai en construcció, o sigui, tothom que vingui també es voldrà sumar a un projecte doncs, que està anant bé. I per tant, jo crec que aquells que han nouvinguts, no, doncs amb la Lola en particular, jo tinc una reunió també posada a l'agenda, aquestes idees són bones anar-les desgranant i potser... Us sembla que obrim ja el torn de paraules final on tothom digui sí? Sí, perquè si no ens quedarem sense parlar, oi? Ara farem el torn de paraules i en moltes farem blocs de 5 perquè...